Em dic César González i fa 6 anys que sóc soci del RAC. Al desembre del 2010 estàvem molt a prop d'Esbarzach, que és en el Tirol austríac, esquiant, i vaig tenir un infart. Vam trucar a la Creu Roja, van ser molt ràpids, em van portar doncs, a un metge de capçalera, on em va fer un electrocardiograma i va veure que hi havia alguna cosa estranya. Ràpidament em van portar a un hospital i en 2 hores estava intervingut, em van fer un cateterisme, em van posar un stent i en principi vaig estar allà un dia i mig a la UCI i una setmana doncs, recuperant-me en l'hospital. Aquella nit la vaig passar a l'hospital, al seu costat, i l'endemà doncs, és quan tant els metges com tothom ja em van dir que, bueno, que havíem de començar a fer gestions i aleshores és quan em vaig posar en contacte amb el RAC. Però a mi ens van dir que en el moment en què realment tinguéssim l'alta donada, ells gestionarien tot el retorn. El RAC estava clar, tot el rato estava pendent dins de l'estat del César i en tot moment, vull dir, cada dia sí, dia no, es posaven en contacte amb mi i estaven completament al dia del seu historial. Tenia línia directa per parlar amb ells en cada moment que sortia alguna novetat. De fet, vaig parlar amb algun metge del RAC i era conscient doncs, de que s'estaven fent moltes gestions, de que es comunicaven entre els metges austríacs amb els metges aquí catalans. Sabíem que hi havia un corresponsal a Àustria que en tot moment doncs, estava informant els metges del RAC. No? A mi personalment em feia por, no?, el fet d'haver de tornar. Llavors, clar, jo m'imaginava el fet de tornar els dos sols, sense cap metge que t'apolli, estan en un avió, en el que són hores en els que no tens cap mena d'atenció mèdica, i llavors era un tema que realment em preocupava, i els hi vaig transmetre en el RAC i ells ja ho tenien previst, no deixarien que tornéssim sols. Aleshores, un metge del RAC ve des de Barcelona fins a Salzburg, ells gestionen tot el tema dels vols, ens va venir a buscar, vam fer Salzburg-Zürich i Zürich-Barcelona. Aleshores, abans de pujar, per motius preventius, doncs ell l'agafa i em prenia les constants vitals, de tensió arterial, etc etc. Quan vam arribar a Barcelona, ens estava esperant també un altre taxista privat del RAC que ens va portar cap a Sant Cugat, cap aquí a casa. Sabies que en tot moment, qualsevol cosa que hi hagués, només havies de trucar al RAC. I ells ja, amb el corresponsal que tenien, ho gestionarien, si hi hagués hagut algun problema que no hi va ser, no? Fins i tot a l'hora de facturar... Però estava previst, estava... L'equipatge doncs, ho va fer ell. Vull dir, és que nosaltres estàvem totalment despreocupats, vull dir, ens portaven de la maneta. Clar, diguéssim que ens van deixar com... que els últims 2 dies, doncs almenys el viatge recuperés una mica la normalitat. No, pel fet de que tota la gestió se'n van encarregar ells.